Hola, l'experiment que farem avui no el pot fer el jovent, l'ha de fer un adult i si pot ser supervisat per un altre adult o un jove responsable. Utilitzarem una lupa, un tros de paper, un full de paper i el nostre amic el sol. Aquesta lupa té un diàmetre aproximat de 10 centímetres, un radi de 5 centímetres i una àrea total de 25 pi centímetres quadrats. Anem a realitzar l'experiment. Posem la lupa i el paper a una distància que és la distància focal i comencem. Ja surt el fum i ja tenim el forat fet. Veurem que el forat té aproximadament 1 centímetre de diàmetre. I ara una petita explicació del que ha passat. Teníem una lupa amb un diàmetre de 10 centímetres. Això ens donava un radi de 5 i per tant l'àrea de 25 pi centímetres quadrats. Per altra banda, al paper s'ha deixat un forat d'aproximadament 1 centímetre de diàmetre. Això ens dona un radi de 0,5 i per tant 0,25 pi centímetres quadrats d'àrea. La relació entre les dues àrees, com veiem, és de 25 pi partit per 0,25 pi centímetres quadrats en els dos casos, i això ens dona aproximadament 100 augments. És a dir, el que veiem és que el que ha impactat sobre el paper era una radiació procedent del Sol 100 vegades més intensa que la que actualment ens està donant a nosaltres.